prohibido hablar de política y de la guerra, nada. Que estaba prohibido, la política estaba prohibida. Por completo. Era una de las pocas cosas que prohibían. Era un conflicto de mayores y que se tenía que solucionar y tal, pero no. De la guerra no nos hablaban. Se preocupaban más de que estuviéramos alegres que no tristes. El dia que va començar la guerra, jo a Manresa, aquí a Manresa, i van començar de sortir camionetes amb soldats. Jo a casa rompida, no ens deixaven sortir de casa. Teníem el refugi a la mateixa escala, als sòtons, i hi havia tots els veïns, quan tocaven la sirena, tots els veïns ens reuníem i cap pas al sòton. Quan tocaven tocar la sirena, que ja havien marxat els avions, llavors tornàvem a pujar. Era la nostra vida, tu. Por la noche veíamos los bombardeos de Barcelona por las ventanas de arriba. Nos rondamos, gracias a Dios, aquí afuera, rondamos todo. Don Rafael estaba acostumbrado a la cuestión esta por la desbandada, por lo que había pasado. Nos decía, tenéis que marcharos cada uno a un sitio distinto, cuanto más lejos mejor. Que van protegir una mica les que són avui dia les generacions més grans de la nostra societat. Llavors ara estem amb la Margarida, que ens dona una mica el seu punt de vista en el documental, però que té un gran bagatge sobre la colònia de Can Garí, la colònia Espartac, i que aprofundirem una miqueta en què va passar aquí a Argentona. Llavors, bona tarda Margarida, gràcies. Per començar, volíem saber com vas descobrir que a Can Garí hi havia hagut una colònia durant la guerra. Mira, en el meu llibre sobre la Guerra Civil Argentona parlo dels refugiats, però no de la colònia perquè encara no ho sabia. Però en la recerca de la Guerra Civil a Mataró, que es va publicar el 2006, doncs ja molts anys enrere ja vaig descobrir que hi havia la colònia de Can Garí. I la colònia de Can Garí, així com aquesta, la que ja estava organitzada des de Suècia, la colònia de Can Garí es va organitzar per el grup sindical de la CNT, la FAI, dels ferroviaris. I van venir gent canalla de Madrid i de Màlaga, que fugien de la desbandada. I en comparació a altres colònies que hi va haver, perquè en total n'hem pogut identificar unes 2.000 aproximadament entre Catalunya i València, que és on el front va arribar més tard, quines particularitats tenia la colònia Espartac? Mira, la colònia Espartac, igual com també una que hi havia a Vilassar de Dalt i al Masnou n'hi havia 5, unes també d'això, pertanyien a la CIA d'alguna manera. És la Seguretat Internacional Anarquista, que era la que promocionava una part de les colònies aquí a Catalunya. I aquesta organització, tot i que estava en contacte amb la Generalitat, però no volia rebre cap subvenció d'un organisme públic, que volia sustentar mitjançant el seu propi sindicat. De tota manera sabem que hi van haver-hi ajudes, però la Teresa Cortina, si fos aquí, us ho explicaria, no? L'Anna ja se'n cuidarà d'introduir la Teresa en l'audiovisual aquest la propera vegada, perquè ella explica que a les colònies de Mataró, per exemple, hi havia molta feina, que si faltaven aliments, que si faltaven roba, que si no es posava malalt, que si això. I com a coordinadora de totes les colònies i dels infants de Mataró i d'Argentona, doncs tenia molta feina. Diu, i veníem aquí, a Can Garí, és que ho tenien tot, tenien gallines, tenien conills, tenien vaca que els hi feien llet, tenien un hort
un senyor que només es cuidava del jardí, de l'hort. Tenien mongetes, tenien pèsols, tenien faves, tenien de tot per menjar. I jo he consultat un diari d'alguna manera, que és la Concepció Ruiz. Quan es va formar la ruta de Puiggrafal, Mataró, Argentona, a la casa de Can Grí hi va entrar una nena que ja era gran, que ja era àvia, i es diu Concepció Ruiz. I quan va entrar es va posar a plorar, i clar, el periodista de seguida s'hi va acostar i li va preguntar que per què plorava. I deia que jo de petit havia estat aquí, jo i els dos germans meus. I ella doncs explicava que tenien unes cuidadores que els hi feien de mare i que estaven agrupades amb 10 persones, 10 grups de nens i nenes, mixtes. Eren que tenien una habitació pels nens i l'altra habitació per les nenes. I a més de les cuidadores tenien mestres, 3 dones mestres i 2 homes mestres. I a més tenien graduat per edats de 3 anys a 12 anys tota l'organització d'alguna manera d'aprenentatge. I ella explica que ella havia après a llegir i escriure aquí, que després en tot cas ja va fer altres estudis, però els primers estudis els va fer aquí, que cantaven cançons en català, que feien teatre a dalt en el lloc de teatre de Can Grí, que jugaven i que de tant en tant els portaven a la platja. Les claus de les colònies que intentaven garantir les necessitats bàsiques dels infants al màxim no sempre s'aconseguia, depèn de la colònia hi havia més recursos o menys recursos, però sí que hi havia una voluntat expressa de facilitar-los l'existència i que dins del que ja poguessin estar protegits de la guerra, de la fam i de totes les penúries que passava la gent a les ciutats i als camps que no estaven a les colònies. I parlant de la casa, hem vist que moltes de les colònies són propietats privades avui dia. Llavors, com és que s'agafaven cases de propietaris per instal·lar les colònies i què ha passat avui dia amb la colònia Espartac? Una altra cosa que ara hi afegiré, després te contestaré, és perquè en una altra ocasió uns metges van venir amb raios X i tots els nens i nenes van passar pels raios X. Els van fer radiografies, els hi feien revisions, vull dir que tant mèdicament com a nivell educació van estar com molt ben cuidats. Respecte a això, a veure, aquesta casa era una casa de veraneig, per tant vivien a Barcelona i aquests senyors se'n van anar de Catalunya a l'esclatar la Guerra Civil i per tant això va quedar en mans de la Generalitat, del municipi. Llavors es va ocupar aquesta casa per la CNT. La CNT la va ocupar per l'objectiu concret de la colònia. I abans de marxar, la CNT és qui fa una memòria de tot això que us he explicat, ajuntant amb les memòries de la Concepció Ruiz, que les he agafades d'un altre cantó, d'una altra revista. Vull dir que entre el que he trobat en els diaris, el que he trobat de la memòria de la Concepció Ruiz i la memòria de la CNT que explica com funcionava tot això, que no només s'ensenyava a llegir i escriure, s'ensenyava a pensar, i això ho diuen molt clar. No es parlava mai ni de religió ni de política, però de pensar sí, perquè els infants havien d'aprendre a pensar i de ser crítics amb les coses. I per això ho he explicat en el d'això, perquè a la memòria això queda com molt clar. I aleshores, quan se'n van anar, a l'entrar el 27 de gener de 1939, les tropes franquistes a Argentona, els militars, una part resideixen a l'escola, que és ara en aquests moments l'escola Bernat de Riudemeia, era l'escola, i l'altra part se'n va a Cabrí. I això hi estan un mes i mig, de vegades 2. És un període així. Clar, la casa, després dels militars va quedar, quan hi havia els nens i se'n cuidaven, la casa estava bé, perquè van treure tots els mobles de la família Garí i els van portar a un lloc que era la casa dels masovers.
Per tant, ells els mobles no els utilitzaven, però tampoc els van fer molt bé. Però clar, quan van entrar els militars, jo no sé com van deixar la casa. Diuen que estava bastant malament després. I després la van restaurar fins que van haver-hi immediatament restaurada. Als diaris com La Vanguardia trobes notícies que la senyora Carmen Polo de Franco tenia aquí les festes amb la seva filla, que la Puesta de Largo, totes aquestes coses. Doncs la família Garí, evidentment, era una alta burgesia de Barcelona i era un dels vencedors de la guerra. Per tant, cultivava el que es cultiva, aquestes classes socials que no se senten vençudes, sinó tot el contrari, són victorioses d'una guerra doncs, que han guanyat. I doncs, aquí els veïns del Cros recorden els caps de setmana i els amics de setmana tenir cotxes allà d'un gran alt categoria alta, no? I allà doncs feien aquestes festes.